En aquest vídeo veurem la xicoira, Chicorium intybus. La xicoira és una planta perenne, rígida, ramificada, amb les branques que divergeixen en un angle molt obert, divaricada. Pot arribar a fer 1 metre d'altura. Viu a les terres no cultivades i a les vores dels camins. Fulles basals en roseta. Les fulles inferiors tenen pecíol, són pinnatolobulades, amb el contorn dentat i amb pèls durs al revers, híspides. Les fulles de la tija abracen la tija. No tenen pecíol, són petites, allargades i amb els pèls curts i suaus. La inflorescència és un capítol d'uns 4 centímetres de diàmetre, amb flors ligulades, de corol·la de color blau intens. Totes les flors del capítol són ligulades. Bràctees de l'involucre floral en 2 rengles. Les bràctees externes són ovades i la meitat de curtes que les internes. Les flors només s'obren a ple sol i segueixen la trajectòria del sol. El pigment blau de les flors és fàcilment soluble en aigua. Floreix del juny al setembre. Família de les compostes. El fruit és un aqueni d'uns 2 mil·límetres amb una corona d'escames. La xicoira és cultivada usant-se les seves arrels per produir un producte substitutiu del cafè. La xicoira és una de les plantes que entren en les flors de Bach. Les arrels i fulles contenen productes farmacològics que estimulen la secreció de bilis, descongestionant el fetge. Col·lagoga. Les flors són amargants i són tòniques. És una planta gastronòmica, entrant en nombroses receptes, com són el puré de faves en xicoira, la pasta en xicoira o acompanyant plats de carn. També s'usa per donar sabor a la cervesa negra. Els seus noms: Chicorium intybus, en català xicoira, en anglès common chicory. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.